Aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí. Vull que ara tu alliberis La llei de Weki. el meu poder. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder. Pots veure'm sola a un racó de la ciutat fosca i freda. La meva veu desapareix entre els carrers de la ciutat. Tu ets l'única persona que vull que em vegi tal com soc. En realitat, aquest món ple d'enganys, aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí. I no m'amagaré, no em penediré per aquest instant que no es tornarà mai més a repetir. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder, tot el meu poder. Vull que ara l'alliberis. Un tercer assalt contra l'equip de la Marilyn ple de vicissituds. Després de la Rinko veiem caure en Hideyoshi. Començaré executant en Sano. Mor ara mateix! Si parlem de xifres, hauria de dir que un 3 contra 3 resulta un bon combat. Però si parlem de mi, ja la pega que no sé quin carai de poder tinc. I la lluita d'en Weki contra la Marilyn ha començat. I sembla que la Marilyn fa servir un poder increïble. Weki, què farem? Què? Deixa que em diverteixi una mica més. T'he deixat aquí sol precisament per això, Weki. Què? Però què m'ha fet? Cops de peu? Cops de puny? No ho sé, però no era un sol atac. En aquell sol instant m'ha fet 5 o 6 atacs. Episodi 38. La llei del despertar d'en Sano. El seu poder pot ser la supervelocitat, com ara el poder de donar velocitat a braços i cames quan els aixeca. El primer cop de colze que m'ha donat ha entrat a la meva guàrdia en un instant, tot i que estava força lluny. Això explicaria que hagi estat capaç d'esquivar el meu Gulliver, però no explicaria que hagi pogut esquivar l'atac amb el canó Kurogane. En aquell moment era ben evident que ella no tenia els peus en contacte amb el terra. Per molta supervelocitat que tingués, no podria fer res per moure's a l'aire i, en canvi, l'ha esquivat. No puc permetre que se m'acosti més. Onada Namihara. Onada Namihara! No funciona! Els seus moviments són massa ràpids! És estrany, com més que... Ja n'hi ha prou, s'ha acabat el joc! I si fos... Em pensava que em divertiria amb tu, però m'has decebut. Acabaré de seguida i me n'aniré darrere l'amor i en Sano. No m'ho facis repetir. No permetré que els persegueixis. Jo seré l'únic que els seguirà. Tu perdràs el combat ara i aquí. Que em derrotaràs? Si ni tan sols saps quin poder tinc. Kosuke, no podràs fer res. Hauries de retirar-te. Espasa Ranma! Ja t'ho he dit abans. No em pots guanyar de cap de les maneres.
Ja m'ho pensava. Kosuke, què passa? El teu poder és fer que un temps curt es faci més llarg, oi que sí? Transformar el temps? Sí. Al començament em pensava que seria el poder dels cops de peu i els cops de puny. Però si fos això, hauries saltat la meva espasa ranma d'una revolada i t'hauries acostat on era jo. Però tu tan sols has fet un salt normal i res més. A més, quan has esquivat l'onada amb la supervelocitat, els teus cabells no han onejat gens ni mica. Això significa que en realitat t'estàs movent a una velocitat normal. Efectivament, aquest és el meu poder. Transformar un sol segon en 10 segons. Un segon teu em dóna 10 segons per moure'm. És meravellós. És meravellós que ho hagis sabut veure tan de pressa. Kosuke és fantàstic! No, jo només he sabut que tenies el poder de transformar un moment curt en un moment llarg. Vols dir que me n'hauries d'haver dit els segons? Ho veus? El fet de saber quin és el meu poder no canvia gens ni mica la situació, perquè jo sempre em puc moure 10 vegades més de pressa que tu. Però haig d'admetre que ets el primer que descobreix quin poder tinc. Em sembla que amb tu podré tenir una lluita com no he tingut en molt de temps. Au, lluita amb mi seriosament, sisplau, Eki. Fes que la meva vida s'ompli de sentit. Ei, no t'amaguis! Surt a jugar! Si no m'enfronto a aquest boig, no podré anar a ajudar la Mori. Ja que tenim un contra un, almenys ens podríem divertir. S'ha de gaudir de la vida, home. Com pots parlar de diversió? Un no es pot divertir lluitant si els companys estan en perill, cap de suro! Llavors, què es pot fer per divertir-se, segons tu? Doncs mira, potser hi ha allò. Banyar-te en unes aigües termals, una nit que nevi, i posar-se a mirar el cel sense pensar en res. És genial! Que avorrit.